tenen vostès de veure l'estat lamentable en què es troben molts punts de la nostra localitat. No val a netejar-los un mes abans de les eleccions, com si tinguera que vindre la sogra a passar revista. El nostre poble ha d'estar net les 365 dies de l'any de tots els anys. I els recursos que altres administracions es donen s'han de gastar en béns que puguen beneficiar a la majoria de gent de la nostra localitat, com pot ser un centre de dia, un pavelló deportiu o un llar dels jubilats. Ajudes per al transport universitari i dels alumnes que estudien en Xàtiva. Fraccionar el pago dels impostos municipals. Escola d'adults i adolescents amb cursos d'informàtica i valencià. Bolsa de treball transparent per la que tots puguen tindre les mateixes oportunitats per a treballar en l'Ajuntament i serveis dependents del mateix. I amb tècniques de búsqueda de treball. Creació d'un parador de la joventut, els nostres fills puguen tindre un punt de reunió. Punts wifi per a que tots puguen accedir a internet i el ventall d'informació que proporciona. A la nostra llista compten igual el primer i l'últim, igual com volem que compten tots els veïns del nostre poble. Gestionar la separació de les consultes de la matrona i de la pediatra de la de les consultes dels adults. Neteja viària i control i vigilància de les instal·lacions municipals. Repartiment a domicili de les receptes dels malalts crònics fins que s'implanten la recepta electrònica. Acabament dels polígonos industrials, de la carretera de Rolat, el del camí del Salt i el de Nareu. Acabar els caminants de l'ermita. Col·laborar en la restauració de l'església. Acabament del museu i creació d'un arxiu històric municipal. Bé, conegueu en este poble i tots sabem que en els pobles la gent en el dia a dia comprova el que necessita. Per exemple, tot el que afecta a la gent. Per què no tenim una guarderia feta de 0 a 3 anys? I si no és així, per què no tinguem els xecs per a subvencionar a xiquets que portem a aquestes escoles que ja tenen personal titulat i que necessiten una ajuda a tots els pares i mares que es porten ahir? Que l'enllumenat públic tots hem comprovat que van tindre una ostenta en este govern del Partit Socialista i després se va parar. L'estudi i la negociació per a l'adquisició del balneari de Santa Anna, que passarà a ser patrimoni municipal. Què ha passat? No puguem tindre un enllumenat adequat, no puguem tindre algo que este poble mereixca i no aquestes llums grogues que contínuament estigui veient que dona un ambient purament claustrofòbic a este poble. Els camions. Este poble té moltíssims camions aparcats en els carrers, a part de molt de trànsit. Tant de govern municipal del PP, tant de govern municipal de la Generalitat. I què passa a la carretera? Quants pobles coneixen vostès que travessa encara una carretera per dins del poble? Quan parlem d'esport, de gent tot abandonat, han retallat el tema del futbol base, de moltes associacions esportives, estan tirant a l'aire campanades respecte a un pavelló cobert que està en un possible pall que se farà i ara mateix tenen uns terrenys llogats pagant un lloguer per a fer unes pistes de pàdel. Volem aconseguir una ràdio que informi al poble, que no intente fer una espècie de competència a los 40 principals. Volem una emissora del poble i per al poble, i que informi al poble de lo que passa en el poble, i al mateix moment que fomente la música en valencià, perquè predomina molt el castellà i l'anglès, i el valencià està totalment abandonat. Per altra banda, els punts d'informació s'han convertit en uns punts on posar propaganda de l'Ajuntament. Horari d'atenció al públic fixat per part de l'alcaldia i compromís de donar solució a tots els veïns del poble als problemes que se puguen plantejar. Hem de tindre en compte que aquesta llista vol treballar per la gent, perquè són gent que entenguem els problemes i estem veient-los tots els dies. No necessitem que mostraven en televisió pagant aquestes informacions que eixen en televisió, un boletí cada X mesos pagant-lo a preu d'or, perquè tot el món veu el que n'hi ha fet i el que falta per fer. Jo voldria que ara mateix vostès pensaren un poc en aquest tema i meditaren el vot i vegeren que cada 4 anys tenen l'oportunitat de donar-li a aquest poble un canvi, donar-li una possibilitat de que el poble vagi endavant. Els punts d'informació deuen ser un punt on la gent del poble recibisca una informació de tota mena.
tant de plenaris com de la Bolsa de Treball i de tot. Per altra banda, també els llibres deuen ser gratuïts, tant en ESO com en primària. I això és una cosa que ja està pendent massa anys i ja va siguent hora que ho aconseguim. Una ràdio que siga del poble deu informar al poble i, per tant, deu retransmitir els plenos de l'Ajuntament. Ja està bé en tant d'oscurantisme que la gent no s'entera de lo que passa en els plenos i damunt està prohibit gravar els plenos perquè no tenen per què prohibir res. La gent deu saber, deu estar informada de tot el que passa en l'Ajuntament. Així ens comprometem a que els plenos de l'Ajuntament se retransmitisquen i que la gent des de casa es puga sentir i es puga atendre i puga enterar-se de lo que passa en el poble i de lo que fan els seus governants. La nostra llista està formada per persones com tu, per gent que té els mateixos problemes que tu, amb les mateixes inquietuds i que vol treballar per aconseguir un poble millor. Si vols que nosaltres treballem pel poble i vols que treballem per tu, no dudes en votar el proper dia 22 de maig a la candidatura del PSPV-PSOE per la Llosa de Ranes. Som gent com tu.